Musa 3, 1991-93, Lluís Llongueres, Pati Llimona. Musa 3 és una escultura de bronze, situada sobre un pedestal d'obra vista, creada per Lluís Llongueres entre 1991 i 1993. Actualment es pot veure al Pati Llimona. Musa 3 és una escultura de bronce, situada sobre un pedestal de obra vista, creada por Lluís Llongueras entre 1991 y 1993. Actualmente se puede ver en el Pati Llimona.